Hola, matestuberos! Avui anem a veure un programa que és molt útil a les matemàtiques i que no el tenim gaire present a la nostra vida quotidiana quan estudiem mates, i ja veureu que és molt útil i que ens facilita molt la vida. Aquest programa es diu GeoGebra i avui l'anem a veure aplicat a les matrius. Llavors, per obrir el programa ens el podem instal·lar a l'ordinador des de la pàgina web de GeoGebra, o si no, posem al Google GeoGebra Clàssic i la primera opció que ens surt, entrem i ja tenim aquí el GeoGebra. Aquí a la dreta veieu que teniu diferents opcions, depenent de si voleu fer gràfics, si voleu treballar amb geometria, o si voleu fer dibuixos 3D. En el nostre cas, anem a utilitzar la calculadora i seleccionem l'opció CAS. Llavors, operar amb matrius. A vegades no, operar amb matrius és farragós i és fàcil que ens equivoquem pel camí. Llavors, quan estem a casa estudiant i volem saber si ho hem fet bé o ho hem fet malament, perquè al dia següent tenim un examen i estem nerviosos, doncs una de les maneres podria ser utilitzar el GeoGebra. Llavors, com introduïm una matriu al GeoGebra? Perquè per començar a operar amb matrius primer hem de tenir la matriu introduïda al programa. Llavors, per posar-la posarem A, la matriu A serà 2 punts i igual. Llavors posarem la matriu i les files entre corxets. Llavors posarem 4, menys 3, 0. Aquesta serà la nostra fila 1, coma, i la fila 2, entre corxets també, 4, menys 3, 1. I l'última fila serà una matriu 3 per 3, 1, menys 1, menys 1. Fem intro i voilà, aquí tenim la nostra matriu. I nosaltres amb això podem fer el que vulguem. Imagineu, hem fet el mètode de Gauss i volem veure si la inversa que hem calculat està bé. Doncs podem veure si l'hem fet bé demanant-li al GeoGebra que ens calculi la inversa d'aquesta matriu. Per fer-ho, introduïm aquí la nostra fórmula, e elevat a menys 1, fem intro, diu que check your input, i és que aquí hi ha un espai, traiem l'espai i fem intro. I aquí tenim la matriu inversa. Veieu, A a la menys 1 és el mateix que escriure 1 partit per A. Si us fixeu, el resultat és exactament el mateix. Aquesta és la matriu inversa de la matriu A. Una altra cosa que podríem fer d'aquesta matriu A és comprovar si hem calculat bé el seu determinant. Llavors posem aquí determinant, ja veieu que ens surt aquí la proposta del que anem a escriure, i ara hem de posar aquí la matriu. Llavors la matriu és la A. Escrivim A i fem l'intro, i ens diu que el determinant d'aquesta matriu és 1. Podríem veure si hem calculat bé el determinant amb el mètode de Sarrus o si ens hem equivocat pel camí. Una altra utilitat d'aquest programa, imagineu que tenim una altra matriu B i aquesta matriu ens la donen parametritzada, és a dir, ens diuen busca el valor del paràmetre A, no? Per tal que aquesta matriu sigui invertible, per exemple. Llavors, acabem d'escriure la matriu i l'última fila, 0 a 2. Fem intro i aquí tenim la nostra matriu. Ens diuen, troba el valor de A perquè aquesta matriu sigui invertible. Llavors, una cosa que hem de saber és que perquè una matriu sigui invertible, el seu determinant ha de ser diferent de 0. Llavors, el que nosaltres faríem aquí és calcular el determinant. Faríem el determinant de B, fem intro, i fixeu-vos que ens dona el determinant en funció del paràmetre, menys A al cub més A menys 2. Llavors, el que nosaltres hauríem de fer és dir que aquest resultat del determinant ha de ser diferent de 0. Llavors hauríem de trobar quines són les A's que eliminen o que fan que aquest resultat sigui 0. Llavors, aquesta matriu seria invertible per qualsevol valor de A diferent d'aquests que ens ha donat. També podríem fer una multiplicació. Imagineu B més A, o el que volguéssim. Imagineu A més B. I aquí ens torna la matriu A més B amb els paràmetres de A, no? Perquè no sabem com va l'A encara. O podríem multiplicar A
superbé. I també ho tenim aquí. Tot això ho podem fer, podem comprovar, podem fer 3 As també. Llavors és una manera de comprovar els càlculs que fem a casa. O sigui que us animo a que practiqueu i si teniu dubtes, doncs no... ja ho sabeu. On em teniu, m'escriviu un comentari, me demaneu un tutorial i jo el faré tan aviat com pugui. Bueno, matestuberos, ànims!